Després, a la canvi, evidentment, seguies perquè portaria que tocava. La 333, crec que 8 litres al quilòmetre. Sí, Jordi, 8 litres al quilòmetre la que teníeu? És en digital, però no passa res. No passa res. No poden trobar. Haurem d'anar a l'autobús. Metro. No, metro. Vas a la altura y caminar 5 minutos. Con lo poco para poder iniciar yo de buenas, maquinista del vapor. Por allá en Rodalías no arribaba así. I el de Palma... Ja he vist allò aquí. Però sí, segurament abans tenia pressa. Hauria d'anar la parada allà que tenen. Després si la veus, sí, després de la platja de Barcelona,